I l'autoestima és un combustible necessari de la civilització. Si no hi ha autoestima, és a dir, un compendi de sentiments ben ordenats i positius, difícilment les societats progressen. I tot allò que fomenta l'autoestima em sembla que és un deure dels governants d'una comunitat. Ha volgut vostè remarcar l'edició d'enguany encara amb més força per, d'alguna forma, remarcar també aquest sentiment d'autoestima col·lectiva? Sí, per això que li deia, però sobretot per un segon element que no se li escapa a ningú, pels temps que estem vivint, que poden ser una amenaça per l'autoestima col·lectiva, que poden ser una amenaça per les esperances, fa l'efecte que les inversions o una de les prioritats que els governants locals hem de vetllar és tot allò que pot reforçar o que pot blindar-nos davant d'aquest desànim o d'aquesta temptació a la resignació que els temps de crisi ens poden provocar. Alcalde, el govern espanyol està fixant de forma molt rotunda la seva mirada en el món, a les autonomies, a les comunitats autònomes, però també en el món municipal. 2.000 ajuntaments no saben com pagar els seus deutes, la sostenibilitat del sistema, el govern central o alguns sectors afins la fixa en municipis de 20.000 habitants. Des de la sensibilitat municipalista de l'alcalde Puigdemont, com està veient aquest atac frontal al món municipal? Amb molta preocupació per dos sentits. Un, per la invasió claríssima, barroera de competències locals i autonòmiques. És una loapa per la porta del darrere. I dos, especialment amb la preocupació que representa l'engany de fer creure que eliminant municipis elimina despesa. No és cert. No és cert. I justament, ja que començàvem parlant d'autoestima, justament això és un torpè de l'autoestima de molts municipis. El problema no ve de l'existència en si de municipis, perquè precisament aquests municipis, els més petits, poden donar lliçons d'eficiència justament als més grans. Ahir jo participava en una reunió de la Comissió de Patrimoni Històric de la FEM, de la qual soc president, i una alcaldessa d'un poble molt petit. Ella s'aixeca a les 6 del matí per recollir ella les papereres. No hi ha servei de recollida perquè no el poden pagar, però ho fa l'alcaldessa. Doncs aquests municipis no són el problema. I és més, vol dir que si ara eliminem el municipi qual o el municipi tal o el Consell Comarcal, aquelles competències es deixaran de prestar? Es continuaran prestant igualment. Les hauran de prestar a funcionaris, hi haurà despesa associada a allò, no baixarem tant la despesa. I en canvi farem un dany irreparable a l'autoestima de molta gent que justament en aquests moments és el que menys se'ls hi pot posar en perill. Per tant, aquesta voracitat recentralitzadora i retalladora allà on no cal de l'Estat crec que no és el camí encertat. I a nivell de país suposo que també el preocupa, no? Em preocupa moltíssim. No acabo d'entendre el capteniment del govern espanyol davant de la situació actual, davant dels esforços que està fent Catalunya. És la comunitat que està fent més esforços en tots els sentits, pel que fa als sous dels funcionaris, pel que fa a la inversió, que l'ha retallada fins a límits gairebé d'asfíxia, pel que fa als impostos que té en competència, que els ha posat al màxim, tenim l'IRPF més alt, i tot i així ens demanen que encara ens falten 1.700, 1.800 milions més que no podem retallar del lloc perquè no hi són. Què ens estan dient? Ens estan dient una cosa que jo vinc reclamant, i ho sento dir-ho, perquè a vegades hi ha algú d'algun partit d'obediència espanyola que s'ofèn, però ens estan dient una cosa: Espanya és un projecte absolutament inviable. Amb Espanya ens arruïnem com a país, i com a economia, i com a població, i com a societat. Ja no parlem de qüestions lingüístiques i culturals, que això ja ha quedat acreditat, que Espanya ens va a la contra. Però és que ja com a projecte col·lectiu, Catalunya dins d'Espanya és inviable. Com que això jo no vull que passi, no per mi, sinó pels meus fills, crec que ens hem de plantar. I hem de fer passes endavant d'una certa envergadura i una certa rapidesa. Girona forma part de l'Assemblea de Municipis per la Independència, va aprovar aquella moció per a favor de la insubmissió fiscal, però suposo que l'alcalde al dia a dia ha d'exercir aquesta geometria variable, que és treure els grans temes de ciutat endavant, i alguns li retreuen que, per una banda, vostè tingui aquests plantejaments de país, però per l'altra pacti els pressupostos amb el Partit Popular. És que els pressupostos tenen a veure directament amb el model de societat, no amb el model de país. El model de societat. Volem impostos més alts o més baixos? Volem fomentar l'economia productiva o volem fomentar un altre tipus d'economia? Això és el que nosaltres intentem reflectir en els pressupostos. Per exemple, volem invertir en temps de flors o no? Aleshores, què busquem? Qui ens dona suport a la nostra agenda de transformació de la ciutat? Si aquest suport pot venir d'un grup amb qui tenim, des d'aquest punt de vista, àmplies coincidències, jo no tinc cap complex estètic en aquest sentit. Per tant, no. Ara és evident que hi ha acords que amb el Partit Popular són absolutament inviables i impossibles, i d'altres que amb
la CUP o amb Iniciativa o amb el PSC són igualment inviables i impossibles. L'obligació d'un governant, insisteixo, fins i tot en majoria absoluta, és buscar amplis consensos. Aleshores, sobre quina base? Sobre la base del programa electoral. Jo desafio a qualsevol que pugui retreure aquesta col·laboració que em digui del projecte de pressupostos que hem aprovat que hi ha en contradicció amb el programa electoral de Convergència i Unió. Res. Per tant, hem anat a buscar aquells punts de trobada. Si els haguéssim trobat amb una altra formació política, encantats, però justament ens hem trobat sovint una paret de Portland quan hem intentat dialogar amb altres grups. Alcalde Puigdemont, es parla de xoc de trens entre Catalunya i Espanya. Vostè el veu, aquest xoc de trens? L'intueix? Potser l'expressió no és molt feliç, perquè que dos trens xoqui evoca a catàstrofe. Jo el que dic és una separació divergent d'estratègies i de models. Confrontació serà inevitable. Ja la tenim, és que ja la tenim. Des del moment que l'estat espanyol ens asfixia fins al punt de posar en risc allò més sagrat d'un país, vol dir que la confrontació ja està existint, només cal que la declarem explícitament. Per tant, no l'hem de defugir. El que sí que hem de tenir com a país és els deures fets. La solidesa com a país, com a partits polítics, tots més o menys hi ha un gruix polític d'un cert consens, però hi ha d'haver un país al darrere que estigui molt reforçat a l'entorn d'un model i d'una agenda, si vols tu, de confrontació, però de discrepància democràtica amb l'Estat, que es proposi la supervivència de Catalunya. I això és el que estem buscant i el que estem dient quan evoquem la metàfora del xoc de trens. Està clar que anem a una confrontació, que som dins d'una confrontació, i és una confrontació que el que no pot posar en risc és allò que és Catalunya i allò que vol ser Catalunya en el futur. I és que estem obligats a defensar allò que som. Jo no m'imagino una persona d'un altre país que no sentís l'obligació de defensar el seu país. Doncs escoltin, quan aquí ens estem gairebé esforçant a veure com podem agafar un euro de la butxaca d'una persona que va fer una recepta, vol dir que hem arribat al final de tot. O sigui, això no va més. No podem mantenir aquest model d'inviabilitat socioeconòmica amb Espanya. I Espanya no vol canviar. I, a més, té dret a no ser canviada si no vol. Escolta'm, doncs és el moment de que les coses quedin perfectament clares i que definim una agenda serena, raonable, democràtica, europea, per fer camins divergents.